per tractar i curar moltes d'aquestes malalties minoritàries. Per això és molt important poder-les detectar-les en el moment de néixer i així aplicar de seguida el tractament adequat. Actualment, a tots els nadons nascuts en centres maternals de Catalunya se'ls fa un test neonatal que inclou 24 malalties minoritàries. Si el test detecta alguna d'aquestes patologies en l'infant, els equips mèdics es posen en marxa per aplicar el tractament que pugui curar-les o frenar-ne el desenvolupament. En els darrers anys s'ha desenvolupat molt la recerca en teràpia gènica. Es tracta d'introduir gens funcionals en les cèl·lules per substituir els que funcionen malament i que provoquen la malaltia. Encara queda molt camí per fer, però gràcies a la investigació els experts afirmen que en els pròxims anys s'aprendran a tractar i a curar encara més malalties. Grup d'experts assessors de la Marató 2019. Perquè cada pas endavant, encara que sigui petit, és una gran victòria. Per això la mare... Un fort aplaudiment pels grans presentadors Per això la Marató del 2019 compta amb vosaltres!